Diuen que no cal mirar enrere, però la veritat és que a Manises ens encanta fer-ho. I, en concret, ens enorgulleix mirar a 1924, any en què se'ns va atorgar el títol de Ciutat Històrica i Laboriosa. Però què significa ser una ciutat històrica i laboriosa? Fa 100 anys, la nostra ceràmica experimentava un auge imparable. Comptàvem amb 106 fàbriques especialitzades, exportàvem a Europa i a Amèrica del Sud, i la nostra artesania era reconeguda a nivell internacional. Estàvem vivint la nostra era daurada, i va ser quan Manuel González Martí, director de l'Escola de Ceràmica, va idear la iniciativa que mereixíem: elevar-nos de vila a ciutat històrica i laboriosa. Així, el 22 de desembre de 1924, el rei Alfons XIII ens va atorgar l'honorable títol en un acte commemoratiu que va marcar una fita en la nostra història. Des de llavors, encara que no t'hagis adonat, els nostres carrers, arquitectures i escuts criden amb orgull este reconeixement al treball i l'artesania de la nostra ciutat. Celebrem 100 anys sent l'única ciutat amb este títol. I una fita tan important mereix ser recordada, no creus? I és que, ara dis-me, amb una història així, qui no voldria mirar enrere? Manises, 100 anys sent ciutat històrica i laboriosa.